Xiquets, xiquetes, la sessió començarà en breus moments. I ara tu poses això submergit aquí. Agafes aquí, submergit fons, I ara ho treus i... I ara no ha sortit bé això, i diria... Ostres, això no hauria d'estar avall? Avall. I ella diu... S'hi posa sol. A veure, Adrià, provo. De tirar avall. Molt bé, és magnífic, Adrià. És magnífic el que estàs aconseguint. I no es trenca. Saps per què? Perquè no t'has mullat el dit. No toquis mai una bombolla sense els dits bois. No m'he mullat el dit, enteneu, no? Jo pensava que explotaria. Ho has aconseguit, Molt bé. Anava a fer així, no fixat que anava a fer així. Però no, per pic, Adrià, molt bé, Bé, això es pot dir ara, sí que la faré explotar, Ha explotat. Tira, una altra vegada. Temps sempre juguem contra nostre, ja se sap. Molt bé. Ara va. Tira. Ostres, tornem-hi. Avall, i diu no, avall, no, veieu o no? Què està passant? Que jo dic més superfície, i ella diu no. Ho veieu? Més superfície, i ella va menys superfície. Us estic demostrant que el que hem dit és veritat. Sí o no? Que el que fa la tensió superficial és intentar reduir la superfície. La bombolla sempre té la menor superfície possible, la menor àrea possible. Molt bé, un aplaudiment per l'Adrià.